Els sindicats han portat a la Conselleria d'Educació un manifest firmat per professors de 17 instituts contra la que consideren d'excessiva la burocràcia que han de tramitar. Consideren que tants tràmits i informes els lleva temps per a la seva docència i atendre els alumnes. Protesten per la paperassa que els demana la Conselleria, però també la derivada de l'aplicació de la darrera llei d'educació, la LOMLOE. I exigir-li a la Conselleria que negociem ja una normativa que s'havien compromès a fer-ho per a reduir la burocràcia el més pront possible. Tot aquest augment de tasca burocràtica el que perjudica sobretot és a la docència directa. Hi ha informes d'avaluació, informes d'alumnes repetidors individuals, informes de tot, informes dels informes. Al final el professorat està més immers en atendre tasques burocràtiques moltes vegades que dedicant-hi tot el temps necessari a dur endavant els projectes educatius. Cal augmentar els equips administratius, totes les secretaries dels centres han d'estar reforçades.